Hola, bon dia, companys. Soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui us vinc a ensenyar un xalet a Ciutat Jardí. Sisplau, endavant. Fixeu-vos l'entrada tan xula i vista de la terrassa i el jardí que podeu trobar. Fixeu-vos quin menjador. És un edifici que és totalment nou, podríem dir. Quasi bé l'estrenareu. Han estat vivint molt poquet i per motius personals ara el posem a la venda. Fixeu-vos, tenim aquí la part de la cuina que la podem arribar a ampliar posant aquí tot un mobiliari nou cap aquí, o ara actualment té la part de la cuina més tota aquesta zona de despensa. Una habitació sencera amb mobiliari per posar tot de despensa. Amb aquest espai és on tenim la nevera i el congelador, accés per baixar a la planta de baix i fixeu-vos la part de la terrasseta. Tenim preinstal·lació per posar aquí, diguéssim, una barbacoa. Darrere d'aquesta paret tenim ja els tubos passats. I fixeu-vos les vistes. Totes les habitacions donen cap a l'exterior amb portes. Tenim persianes motoritzades. Llavors, tenim 3 habitacions aquí en la planta, 3 habitacions dobles o de matrimoni, podríem dir. Fixeu-vos, comparteixen quarto de bany, i comparteixen, a través d'aquestes portes lacades blanques, tot el que seria el vestidor. I anant cap aquí ja seria el que ens trobaríem el passillo normal. La segona habitació és aquesta que compartíem aquí, accés a la terrassa, hola, el vestidor i el quart de bany. Aquí, en la piscina, al·lucinant. Llavors tenim mecanismes Nielsen, com veieu aquí, amb acabat amb inox, portes lacades en blanc, tenim calefacció per terra radiant, tenim aerotèrmia. Aquesta seria la suite principal. La suite perquè té un vestidor que seria aquest d'aquí, que és bastant gran, em sembla que aquí la dona ja estarà bastant bé, i tenim, a més, aquest superquarto de bany, que és gran, maco, i la veritat, està xulo. Doncs bé, companys, només comentar-vos, encara us queda per descobrir la planta de baix, però per això necessito que tingueu un bon pressupost, vulgueu un xalet independent a Lleida, a la zona de Ciutat Jardí, i com sabeu, truqueu al 973 10 22 86 i jo mateix us ensenyaré l'immoble i us assessoro amb el que us faci falta. Doncs bé, ara només per acabar us torno a deixar amb el que és la vista principal del menjador i us ensenyo un petit aseo que tenim de cortesia aquí, justament pels invitats, que no podia faltar. És a dir, ja no cal que entrin al quarto de bany normal que utilitzareu. Mira, pedazo menjador, és dels més grans que he vist. I a la part de baix, garatge per a 4 cotxes, el quartet d'instal·lacions, un quartet de jocs i una altra sala tenim, que està pensada per fer la sala amb el foc a terra i una mica de merendoles familiars. Doncs bé, companys, ens veiem aviat. Ja sabeu, Marc Oliver, el vostre agent immobiliari. Ens veiem.